En aquests terrenys hi ha plantades bajoques. No una bajoca qualsevol, bajoca de moda. És una varietat que es conreava fa molts anys a Catalunya. Hi ha pagesos que ho recorden, com Josep Salvador Pujades, de 100 anys i veí de Vila-seca. Hi havia 4 o 5 compradors que en compraven i fotien unes timbres tremendes que encara les ficaven en caixes i les enviaven, passava el camió i les prenia cap a no sé on. Era una bajoca molt bona, però s'havia de collir i menjar, si no, es filava. No va resistir la competència d'altres varietats i va desaparèixer a finals dels 60. Ara es vol recuperar. L'home clau en aquesta història és Joan Roig Gené. Va néixer a Vila-seca, però es va exiliar després de la guerra, primer a França i després al Canadà. Va ser el gran impulsor de la catalanitat al Quebec. Cantava en català temes de Jimmy Fontana i promocionava tot allò que tenia a veure amb la cultura del seu país. Gràcies a ell, no es va perdre la bajoca de moda perquè la va continuar conreant al petit poble de Saint-Loup, al nord del Quebec. Entre el llegat que va deixar el casal català quan va morir, llavors de la mongeta. La consultora agrònoma L'Espigall havia documentat la bajoca. El casal català els va fer arribar llavors i aquí va néixer la idea de reintroduir la varietat. S'ha cultivat des de fa dècades al Canadà, uns quants afeccionats que els hi agradava i diuen que és ben bona. I nosaltres l'hem tastat en els primers cultius i esclar que sí, és una mongeta tendra bona. Entre els que s'han interessat pel projecte, la filla del nostre pagès centenari, la Rosa Maria, que també treballa a la terra. Jo m'agradaria tindre'n una mica, no molt, una mica per al consum de la casa i donar-la a conèixer. La recuperació la paga el Casal Català del Quebec amb l'ajut de l'Oficina del Quebec a Barcelona. Simbolitza aquesta memòria de l'exili català que surt de Catalunya i que torna a partir d'aquesta periple de la mongeta alta de la moda, memòria viva de l'exili català al Quebec. Una manera de celebrar el 60 aniversari de la comunitat catalana al Quebec. Doncs així